Hola, el meu nom és Marcelo, vaig néixer a Hospital i tinc 8 anys. M'agrada molt jugar a futbol i també m'agrada jugar a baloncesto. La meva família és molt bona i divertida i treballen molt i també són molt carinyosos. L'escola és molt divertida, és la millor de totes i també estudiem molt. Quan sigui gran m'agradaria ser policia. Hola, el meu nom és Toni. Vaig néixer a l'Hospitalet i tinc 9 anys. M'agrada molt dibuixar, jugar a l'escondite i el TikTok. La meva família és molt petita. A la meva casa hi ha jo, la meva germana i la meva mama. El meu pare viu a casa de la meva àvia. L'escola és molt divertida perquè estic amb les amigues i els amics i perquè m'agrada treballar molt. I el meu professor favorit és el Joaquín. Quan sigui gran m'agradaria ser dentista. Hola, em dic Filip i vaig néixer a Esplugues de Llobregat. Tinc 9 anys, m'agrada molt els cotxes i parc d'atraccions. La meva família és bona. M'agrada ajudar al meu pare i la meva mare. L'escola Can Viralet és bona. A l'escola m'agrada jugar al pati i menjar al menjador. Quan sigui gran m'agradaria ser vigilant. Hola, em dic Janet. Vaig néixer a l'Hospitalet, tinc 8 anys. M'agrada molt jugar a futbol, córrer, jugar amb els meus amics. La meva família és divertida, és tranquil·la, que rigui amb mi. L'escola Viralet és divertida, a l'escola estudio molt, a l'escola vinc a aprendre. Quan sigui gran m'agradaria ser futbolista.